dinos unas palabras que van a ser 20 libras de manchas de migración a llegar a Cataluña. Ahora cambió a catalán, después a castellano, yo soy una amiga en gallego, que me han dicho que hables una poco. Ya hablamos bastante esta semana de las letras gallegas, que fueron el 17 de mayo, motivo de la publicación del libro de cantares gallegas sobre la ciudad de Castro, de 1873, 17 de mayo. Y claro, presentamos un libro que son retratos de migración gallega en Cataluña. De lo que hablamos de Tarragona, en este libro de Cataluña, es de uno de los personajes más importantes para la migración del siglo XX, como es el arzobispo cardenal, Monseñor Benjamín Garrido Castro. Don Benjamín Garrido Castro nació en un pueblo muy pequeño, ahora quedan dos personas, Becerreá, que tiene unos 3.000 habitantes censados, que no quiere decir que sean los que allí viven. Desde hace unos años, dos concretamente, el nuevo párroco, don José de Río Ramiro, que desplaza el agradecimiento tanto al señor arzobispo por asistir a este acto, como a su secretario por todas las cartas que hemos enviado para el tema del primero, la exposición que se hizo, la publicación del libro. Asimismo, el arzobispo de Santiago ayer también dos espacios de este agradecimiento por este acto. Un pueblo tan pequeñito como el Alto de Nació, con una familia numerosa, llegar a ser cardenal, eso es un trabajo, una labor que lo hizo todavía más grande. Entonces, en este libro de retratos de la migración, aunque se hablan de entidades gallegas que se fundaron en todo el mundo, como el Centro Gallego de La Habana, Buenos Aires, Montevideo, hay un capítulo entero a actos y hechos que hizo el cardenal. Nosotros lo hablamos desde un punto de vista muy gallego, con el tema de la erradicación del chabonismo, con la creación de escuelas, con la visión pastoral que hizo sobre la migración, o en la Semana Eucarística del 52, donde Casado Nieto, presidente del Centro Gallego, primer traductor de la Biblia al gallego, a nuestra lengua, con la publicación de Cátedra de Shock y las posteriores, toda traducción, junta en el Centro Gallego a don Benjamín Garrido Castro, al arzobispo de Santiago, que también será cardenal, a don Quiroga Palacios, a la banda letrada de Samos y a todas las autoridades eclesiásticas de Galicia para pedir cosas por los inmigrantes y por la migración gallega en Cataluña. ¿Qué voy a decir yo del arzobispo estando una persona tan estudiada y tan informada del tema, como que va a publicar una tesis doctoral próximamente, como es el delegado de educación del arzobispo de Tarragona, don Rafael Moreno del Mar? Así que yo me limitaré a dar las gracias a todo el mundo por asistir. Al final del acto regalaremos un libro que se incorpora desde la cumbre de las especialidades gallegas, donde está incluido el Centro Gallego de Tarragona, y donde aparecen imágenes como una carta de Agustín al presidente del Centro Gallego, que le pidió al señor arzobispo una cosa para la bacalera. Y aquí Agustín nos dio la carta que le mandó el señor arzobispo hace más de 50 años, casi 80 años, 70 tantos años, concediendo lo que le pedía, porque hay que recordar que había muchísimos gallegos que venían desde Barcelona a pedirle al arzobispo favores. Tantos que, y además que colaboraba con todo el mundo, que hay fotografías inaugurando restaurantes gallegos o lugar gallego cuando ser cardenal era un tercio menos que ahora. Ahora es un tercio más. Pues él inauguró el concesionario de Barreiros, cada gallego que le pedía algo, decía, y así con muchas más poblaciones. Así que nada, muchísimas gracias a todo el mundo. Vuelvo a repetir, el tiempo de los fijados con el delegado de educación del arzobispo de Tarragona, Rafael Moreno del Mar, y muchísimas gracias a todo el mundo. Tots els documents que estan en el butlletí oficial del bisbat de Montoñedo,
des de l'any 35 fins a l'any 44. Tots els butlletins oficials del Bisbat de Oviedo, des del 44 fins al 49. Tots els butlletins oficials de l'Arquebisbat de Tarragona, des del 49 fins al 70. Més de 5.814 documents que hi són a l'Arxiu Històric Arxiu Social de Tarragona. I aquest és el problema, que fer jo en mitja hora serà molt difícil. I per tant, no penso ocorrir-nos amb cap elucubració científica o acadèmica. Potser tindria més a la pena, que crec que en aquests moments potser és el que més interessa per la persona d'aquest tractat. Mireu, jo podria començar en aquesta església, que és on està enterrat, per voluntat pròpia. No és freqüent que els bisbes o els camins cardenals siguin enterrats fora de les catedrals. No és freqüent, no vol dir que no es pugui fer, però ell té un desig especial de ser enterrat en aquesta església. Perquè fonamentalment ell era un home paulí. Era un home Maria, però era un home paulí. Sant Pau Veré era molt important. No sé si és ell, si el reverbera o és... No se sent bé. Thank you.
Era franquista. Home, era partidari de Franco. Per què era partidari de Franco? Doncs perquè després de la República, després de la Guerra Civil, ell veu en la figura la manera de recuperar els valors i les tradicions de l'Església Catòlica. M'aturo aquí. Era catalanista, no era absolut. Era galleguista, tampoc. Però això no vol dir que fos antigalleu ni anticatalanista. No vol dir que digués que estigués en contra del català o de la gallega. Ell no escriu mai en primer. Tret de, no sé si Manuel és una llegenda, és un article de l'any 64 de la revista Lupus, que allà sí que ho fa, era un home amb una cultura impressionant, penseu que tradueix, escriu en llatí habitualment, i l'abat és Carrer, l'abat Montserrat, de fet, quan ha de publicar o ha de fer alguna escrita al Vaticà, li envia amb ell perquè li corregeix. De fet, hi ha algunes cartes a les que el cardenal li diu que t'has equivocat, això ho has de buscar, i deuria estar acusat, diu, etc. Doncs, bueno, suposo que en aquell moment també és capaç d'escriure en ell. A l'any 1958, dic per una espina que anem tot a la tercera, el bisbe de Solsona, perquè és el bisbe que en aquell moment era Vicente Enrique Tarancón. Enrique Tarancón, que tampoc és un gent sospitós de ser franquista, en aquell moment Enrique Tarancón li escriu una carta i li diu que està a punt de sortir el calendari del catecisme de primera iniciació en la versió catalana, any 1958. I li diu que si no tenia l'inconvenient, doncs que passaria a però, diu, però seria bo, seria bo que vostra eminència reuniera a la conferència d'obispos per a veure què opinen sobre aquest tema. I ell li respon al següent. Perdó, començo per mi, per fer-te dictar. El dictar a qual li escriu i li diu el següent. Este eminentísimo reverendísimo señor cardenal, nos hemos reunido el señor obispo de Vigo y yo para la vista de las enmiendas presentadas hasta ahora a la versión catalana del primer retiro del catecismo conmigo, hacer el proyecto de versión definitiva en catalán que le acompaña. Creo que ahora sería indispensable que se celebrase una reunión de representantes de todas las diócesis que quieren aceptar esta versión para estudiar conjuntamente este proyecto y determinar la versión. Yo creo que vuestra eminencia como metropolitano, si es que lo juzga conveniente, debería como parecer a mí, el hermano de Vigo, no surge, porque quisiéramos introducir ya en el próximo curso el texto último, tanto para la versión catalana como para la versión castellana. Y él y responde: excelentísimo, reverendísimo, señor don Vicente de Carango, obispo de Solsona. En relación a la segunda carta de fecha de correspondiente sobre la versión catalana del primer grado de catedrático conmigo, pláceme manifestar que, como esta relación se habrá hecho, las sugerencias que nos traslada he de suponer que todos estén de acuerdo. Con todo, para mayor seguridad, podría mandarse como texto para una última reunión. Si usted cree conveniente la reunión de los traslados, puede ocuparla, contando con que me haya placido. Yo no puedo ocuparme ahora de esto por haber de salir el miércoles para Roma, para acompañar a los 2.000 obreros de la región que me han comprendido. El mateix succeeix amb la carta que hi havia el mateix carrer, que li va publicar el leccionari en català a l'any 1960, i la resposta és molt similar, ja la llegiré. No escriu guanyar, escriu castellà. Arribe Castro és un cardenal, però és un home, i és un home familiar, molt familiar. Manuel no és, és el quart germà de set germans. Els pares pagesos, en una petita localitat de Becerra, es trasllada a Madrid amb 9 anys. Quan ell tenia 9 anys, tenia a Madrid, entra en el seminari i és un alumne avantatjat. Molt avantatjat. Tan avantatjat que després serà enviat a Roma a continuar els estudis i el s'anomenarà dos doctorats i amb un grau en bíblic, i a més després vindrà a Espanya, serà canonge per posició.
segon mite que vull desmitificar avui, era el confessor de Doña Carmen Cor de Franco. Igual sí que no confesó alguna vegada, no sé. Podria ser. Des de l'obor, però ja els quedo més que mirant, no hi ha cap referència d'això. Cap ni una. El que sí hi ha referències és que en aquell moment eren els confessors de la família Franco, que eren uns quants per uns catalans, per uns catalans. Per exemple, Polar, dels confessors. Tosquets, l'altre confessor. És difícilment que sigui confessor, que tampoc passaria res, però és difícil històricament que això succeeix. Quan ell és bisbe de Bordonyero, la família Franco no viu a l'Eixa. Quan el fa bisbe de Oviedo, la família Franco no viu a Astúries. I quan fa bisbe de Tarragona, la família Franco no viu a Tarragona. Per tant, en tota aquesta època, o viuen a Canàries, o viuen a Burgos, o viuen al Palacio del Parlo. I allà té els seus professors. Que no passa res, que segurament en algun moment podria haver-me confessat. A mi m'ha confessat també un bisbe, un cardenal de les Espanyes, espero que ningú la biografia ho posi, si és que algú fa una biografia. Era amic dels ministres, d'alguns ministres. Manté una relació excepcional amb un ministre paradigmàtic, Joaquim Ruiz Jiménez. Joaquim Ruiz Jiménez, ministre d'Educació, era un home que procedia de l'Escola Catalana. Amb Ruiz Jiménez farà coses molt importants, perquè Ruiz Jiménez en aquell moment és un ministre que procedeix de l'Escola Catalana, que té una visió molt acurada del que ha de ser l'educació per les classes mitjanes i per les classes pobres. I això ho comparteix amb el cardenal. De tal manera que l'obra de centres escolars és immensa tot aquest període. Mentre Ruiz Jiménez està en el ministeri, la correspondència és d'allò més important. Jo he pogut llegir al voltant de 25 i 30 cartes entre Ruiz Jiménez i ell. Amb un nou projecte de l'ensenyament ja que hi havia, que fes correcció, i sobretot amb tot el tema del Col·legi Sant Pau, que vaig tenir el Carmina. Segurament no només el va conèixer, no va dir-ho, sinó que va estar d'alguna manera amb les primeres mestres que va haver. Les primeres no, però no és tan gran, però va estar el Col·legi Sant Pau. El Col·legi Sant Pau és la seva gran obra, és l'obra per a tu mare. I costa més del que sempre, perquè no només es tracta de crear un centre, es tracta de crear un centre educatiu que, primer, pugui donar això a gent de totes les classes socials, que tingui, a més, un tipus d'ensenyament molt avançat per l'època, però, a més, es tracta que aquells terrenys surtin, si pot ser gratuïts, que els subvencioni algú i que el ministeri pagui el professor. I això, doncs, hi ha tota una correspondència entre el ministeri en el que es van desvetllant les trames de com es va fer. Fins que arriba un moment, a l'any 1955, en què hi ha uns incidents molt greus a Madrid, hi ha una revolta dels estudiants del seu, això acaba amb un mort, acaba la intervenció de la policia amb un atac brutal, i Ruiz Jiménez, que ja en aquell moment comença a estar qüestionant el règim, perquè és excessivament demòcrata, doncs és necessari. I en el seu lloc entra com a ministre Muniain. Muniain és un falangista que no sabia fer, l'antic escola. I aquí se li traven els plans del Col·legi Sant Pau al Cardenal, perquè ja no té el seu amic ministre. Però què fa en aquell moment? Arriba que es acudeix als directors generals que estaven amb Ruiz Jiménez i es va a través d'ell. Ja comença i continua tota la seva vida. Explico això perquè aquest és el tipus de relació que estableix el cardenal. És a dir, quan una obra social li interessa o pensa que la pot fer, utilitza tots els mitjans de seu poder, totes les seves coneixences. I així va fer un article, no esmentaré la font que no és històrica, però li donaré publicitat, en la que deia que el cardenal Arribi Castro havia sigut l'ideòleg del règim. Escolteu, per ideòlegos tenia Aijo Garay,
cardenal mai hi havia, no necessitava cardenals. Un altre amic va ser nomenat, dic textualment, per Franco. Franco no nomenava a cap tipus de cap cardenal, només utilitzava el privilegi que tenia, que tenia des de l'època de Carles V, el rei de la corona espanyola, que després que era Franco, però també França i Itàlia, té proposat el nomenament de Crespí en una terra, que aquesta terra la feia Rosa Custòdia. Franco la nomena a Rebeca Castro, i la Castro és bisbe de Montmajor l'any 1935, per tant és un bisbe de la segona república espanyola. Qui el proposa és el Rossi, que en aquest moment és Federico Lloreschi, i com que jo estic de gallegos, vull llegir el que diu Lloreschi dels gallegos. De memòria, però com li llegiu, és el que... L'estimi, l'Urci i el Vaticà d'Espanya va ser un personatge curiós, molt, molt curiós, va tenir moltes històries, no és motiu d'avui, això. La seu de Montmajor, que demà que necessita tenir un bisbe per Montmajor, ell demana informes, d'escriure no se menciava dels bisbes. No perquè desconfies d'ells, sinó perquè deia que els bisbes al final acabaven nomenant el primer classe i el que se'n faig. I ell que fes que demana informes, a capellans, a reis, a gent com a Xina, i tots aquests informes van configurar la figura de Carrini Castro, que és el primer moment que s'ha candidat que té d'escriure per a ser bisbe de Montmajor. Però li escriu carta a Txell, que no era l'estat catòlic, i li diu el seu, diu, afegiré que arriba que es trobareixi a la lista i per tant coneix bé aquella regió i el caràcter dels seus habitants. Si de fet aquelles diòcesis presenta dificultats particulars, només és pel caràcter buscar raons i buscar bregues dels seus habitants, dels quals diuen que cal ser que desconfia. Diu, a més, de la regió, segur que el clergat i el poble el rebran amb especial complaents. Això és el que opinem al músic de les gallegos d'aquella època, diu ella. Quan arriba a Montmajor, la primera cosa que fa és visitar totes les parròquies que té a la diòcesi. La segona cosa que farà és el que serà, jo diria que el més bonic de la que és acció catòlica, el tractament amb els immigrants, això m'ha notat bé pensar, més que jo, perquè estudia tota la part de les migracions, serà president de la Comissió de Migracions del Biscopat Espanyol. La creació de beques per seminaris, de fet, aquest home, jo em pregunto realment de què vivia, o sigui, som i trobar que la ciència catalana no sap millor que jo, però crea una beca del seminari de Montmajor. Quan arriba a Montmajor, ha creat ja una beca a Madrid, on ell era canonge de la catedral, crea una beca pel seminari de Madrid, una beca pel seminari de Montmajor. Quan se pot, no crea una beca pel seminari de Montmajor. A Tarragona crea una beca pel seminari de Tarragona. Quan arriba un moment en el que només queden vius el seu germà Víctor, el seu germà Bernarda, que és monja, ell se n'adona que té en herència una casa a la seva localitat natal i que aquesta casa, que es valora al voltant des de 100.000 pessetes de l'època, se n'adona que aquesta casa seria molt bona, que és el sacerdot del poble.
és capaç de renunciar a aquesta herència i convenç el seu germà Víctor i a la seva germana Bernarda perquè li cedeixi la propietat per destinar la casa a casa de la casa. Perquè diu, que perdre-se esta casa, que perdre-se esta casa, quedaria en un pueblo sin ningún sacerdote que lo atendiera, o sin ir al pueblo vecino, con lo cual se perderían feligreses, y no solo eso, se perdería el culto y se perdería la raíz cristiana de nuestra vida. No es frecuente que se le dice que es más, porque es verdad que el seu germà Víctor respon molt bé, que respon dient, he recibido de mi hermano tantos bienes dinerarios en esta vida que seguramente, aun cediendo la parte de la casa, aún seguía de nombre. I el mateix lugar. Explico això perquè estimo molts diners en aquestes obres, algunes desconegudes per mi. Per exemple, quan la Unió Soviètica deixa el culte catòlic pràcticament a les romans i els bisbes han de sortir d'allà. Hi ha un bisbe concret, Don Antonio Urs, bisbe de Lieja, de Letònia, que és acollit a una institució. A Fabi Castro estima cada any una quantitat de diners per a la manutenció del bisbe Libau. No només això, el bisbe Libau, sinó que, a més, cada Nadal li dona un regal de 2.000 pessetes. A l'època, l'any 55, 2.000 pessetes, era que l'escolari treballa molt mitjà. Per tant, a part de la manutenció, també li dona la manutenció. I de les coses que els pugui interessar a vostès, hi ha una, que a mi m'agrada molt, que és tot el conflicte de la vella. Alguns han sentit parlar, i els hi vaig fer 500. Mireu, arriba un moment al camp de Tarragona en el que els pagesos es troben en una situació gairebé desesperada per la vida. El govern de Franco decideix en aquell moment, a través del comerç exterior, que una sèrie de productes agrícoles no són exportables. Entre ells la vella. Els pagesos d'Orellana, fonamentalment, que viuen de l'Orellana, es troben que no només no poden exportar aquests productes, sinó que, a més, aquest preu de l'Orellana ha baixat sensiblement i que veuen pràcticament com coses. És a dir, està en una situació pràcticament de, jo diria que de, si no d'indigència, o sigui, són molt difícil, molt complicada, però, a més, està a punt de fer una rebel·lió. Una rebel·lió quan l'any 50 era complicada, no us ho podeu imaginar. Josep Fabre, que és molt de Tarragonís i el Reusens, que era aquell mateix diputat de Corts, escriu el president de les Corts, crec que les Corts no li fa massa cas. Li torna a escriure l'any 1951 i tampoc li fa massa cas. Els pagesos, com el cardenal, li diuen que estamos en una situació en la que los intereses de la patria corren peligro, pero si conviene no nos quedará más remedio que defendernos con lo que tenemos, que es nuestras vidas.
sería muy difícil no entender lo que está pasando con la viada y aún no podría condenar que la gente se levantara para defender sus derechos. Creo necesario que le diga usted al Congreso que solucione el problema. No considero necesario asistir personalmente, pero si lo cree necesario, asistir personalmente. Al mes siguiente, el problema de la viada que nos la seva preocupació és la certificació dels estudis. Ell pensa que
han de ser homes. Acabaré amb una lectura que té fons. Acabo amb una lectura molt breu d'algunes coses. Ha de ser com el xiquet. Del contingut dels documents que el Consell Federal de Montes escrivia durant el període de la República, el Cartal Batxel, podem deduir que l'opinió de Benjamín de Rico Castro que tenia els seus germans i superiors eclesiàstics era segur, piadós, de gran ser apostòlic i moralitat. Pero pobrecito.
habéis fet Oviedo, va tenir una tensió preferent a Seminari Diocesà. I, a més, va fer una cosa que no li agradava molt, i ho feia tot el món que estava, que era els convictoris sacerdotals. Va crear l'Associació de Sacerdots Missioners Diocesans. Durant el seu pontificat, també, des de 4 anys, va fer la visita pastoral a totes les parròquies. Va fundar l'OAC, Oviedo, la Comunitat Obrera d'Acció Catòlica, faig una parèntesi, deia un diari de fa 4 o 5 anys, deia que li haurien de treure, se li va contemplar amb la creu de mà amb distintiu blau. Aquesta creu se li hauria de treure. Per curiositat, la setmana passada vaig entrar a les arxives del Ministeri de Defensa, vaig entrar a l'Associació de Defensa Naval. La creu naval s'hi concedeix per la tasca que fa social amb els obrers dels estrelleros del ferro. Per tant, no és una condecoració política de la Guerra Civil, ni bé per l'acció pastoral i social que fa quan es mira de molt lluny amb els treballadors de la constructora. Acabo només amb unes quantes coses que fa. Crea un estat que té que cessar, amb l'import del catecisme, fa crear el full parroquial unificat de l'arquebisbat. Amb això, l'altre dia fem una altra conferència quan la tenim a Montanyola del full parroquial i de resum, però ara de moment queda posa per dir. Crea l'Escola Social Central del Convictori, trascén el port de la catedral. El port de la catedral, els tres grans, ho recordareu, que era molt bé, més que jo, però el port estava al mig. Fa l'any jubilar amb el 17 de centenari del Partit de Sant Fructuós, fa la cloenda roma de la beatificació del bisbe Borràs de 146 religiosos, l'any jubilar amb l'Oblí, la inauguració de la Casa Nacional de Ciències Espirituals de la Selva del Camp, crea el Consell Presbiteral, crea la residència sacerdotal del Sant Fructuós, funda, com he dit abans, el centre d'ensenyança per als col·legis de les classes més humils i la població rural, Sant Pau de Tarragona, Joaquim de Segona Vista, Comarca de Col·legi de Nora Falset, entre d'altres. Crea l'Escola de Magisteri de l'Església de Tarragona, crea l'Escola de Treball Social, funda el Patronat Diocesà de Subúrbits, dels quals depenien de Guillem del 80 restes. Constitueix el Secretariat Gitano i és el promotor del moviment de l'Apostolat Gitano a Espanya, de la Casa de Tarragona a Espanya, inaugura l'emissora diocesana Ràdio Popular de Reus, inaugura el Temple Parroquial de Sant Pau, on està. Més més una gent pobra de caritat que avui és un lloc de lluny. A l'últim any de la seva estada a Tarragona, en 1970, va de 40 anys de bisbe, ell estava atenent a 26 persones amb almoina fixa cada mes. I una última cosa que m'he trobat, ara que vaig aquí a Mossèn Barberà, que era un veu de la tria de Capitolina, els rebels, aquí hi havia tres rebels, Mossèn Barberà, Mossèn Joaquim Clavé i Mossèn Joan Magí. Ells tres reconeixen els seus escrits, que tot i que el cardenal era com era, i quan volien parlar d'ell, sempre es va veure, sempre es va escoltar, encara que no els entengués. Crec que la pinzellada ha sigut la que havia de ser. Evidentment, en alguna altra ocasió podríem parlar també de les obres que he dit abans, que les tenen les obres, però sí que els recomano que quan sentim parlar del cardenal vegin en ell amb una persona que va estimar molt Galícia, va estimar molt Tarragona. De fet, ell mora molt d'una malaltia que es pot ser complica a Cardedeu, a les monges. I hi ha un escrit, una carta que diu «Cómo entiendo ahora que estoy fuera de Tarragona» al cardenal Vidal i Bernabé quan se llegava de nostra querida Tarragona. Però és una que va arribar a estimar molt Tarragona. Li succeirà l'any 70
continuación, la violinista Lyudmila Stoicheva, emigrante de Bulgaria, nos va a interpretar la canción Amazing Grace. Thank you.
que la pau del Senyor sigui amb tots vosaltres. El Pare misericordiós i consolador, que pel seu Fill ens conforta amb l'Esperit Sant, donat el dia de Pentecosta, i acull els seus fills que ens han precedit en la fe i que ara descansen eternament en el seu Senyor. Avui ens hem reunit al costat de les despulles de qui fou bisbe i pastor d'aquesta diòcesi tarraconense, el meu antecessor Benjamín, per recordar-lo i encomanar-lo al bon Déu. Jesús ens diu: jo sóc la resurrecció i la vida. Qui creu en mi encara que mori viurà, i tothom qui viu i creu en mi no morirà mai més. Amb aquesta realitat de fe, escoltarem ara un passatge de la paraula de Déu i pregarem per qui posà la seva vida en mans de Déu ara fent 50 anys. De la primera carta de Sant Pau als cristians de Corint. Germans, no puc gloriar-me d'anunciar l'Evangeli, perquè és una obligació que m'ha posat. Ai de mi, si no anuncies l'Evangeli. Si m'ho hagués triat, tindria dret a un salari, però no ho he triat. És una gran càrrec que tinc confiant. Quin és, doncs, el teu salari? Oferir de franc l'Evangeli que anuncio, sense fer ús dels drets que l'Evangeli. Jo, que no era esclau de ningú, m'he fet esclau de tots per guanyar-me tants com pugui. M'he fet jueu amb els jueus per guanyar els jueus, tot i no estar sotmès a la llei. He viscut amb els que estan sotmesos com si jo també hi estigués per guanyar-los a tots ells. I per guanyar els que no tenen la llei, he viscut amb ells com si jo tampoc no tingués. Encara que no estic pas sense llei de Déu, ja que Crist és la meva llei. M'he fet feble amb els febles per guanyar els febles. M'he fet tot amb tots per guanyar-me alguns. Costés el que costés, tot ho faig a causa de l'Evangeli per poder equilibrar. Paraula de Déu. Podem ser un permeteu que us enllessin les breus paraules en el marc ara ja d'aquesta breu pregària que fem per don Benjamín de Arriba i Castellà. En primer lloc, voldria agrair de cor a la comunitat gallega de Tarragona, a la Casa de Galícia, per haver organitzat aquest acte aquest cap vespre en motiu del 50è aniversari de la mort del cardenal. Ha estat un acte, o és un acte bonic, afectuós, de memòria, de record, perquè en la vida hem de ser creients. I avui, aquest vespre aquí, a Sant Pau de Tarragona, es manifesta aquesta creïment, aquesta violència, aquesta bonomia entre tots. I això que aquí som de procedències ben diverses. Per tant, agraeixo de tot a la Casa de Galícia per haver organitzat aquesta feina. Agraeixo de tot també les paraules, tant les que ha dit en Manuel a l'inici de tot, com sobretot la conferència que ens ha impartit el senyor Rafael Muñoz. Jo crec que ens ha apropat molt bé a la vida, a l'itinerari espiritual, l'itinerari també magisterial, tot allò que va ser al llarg de la seva vida el nostre cardenal. I ara, fixeu-vos que hem escollit un passatge de Sant Pau, perquè ho havíem de fer així, un text de l'Escriptura, un text de la primera carta als Corintis, de Pau, quan, amb molta força,
comprava totes les seves bones relacions que podia tenir per un objectiu, no pel seu bé propi, sinó pel bé dels altres. D'aquí la seva dimensió social. I per això, d'alguna manera, Don Benjamín s'aplicava a ell mateix allò que Pau ens diu en aquest passatge que avui hem escoltat. M'he fet feble amb els febles, per guanyar els febles. M'he fet tot amb tots per salvar-me alguns, costés el que costés. Tot ho faig a causa del menjament per poder tenir part. Jo crec que aquesta va ser la seva vida i la seva missió. No hem de jutjar de determinades situacions perquè, com molt bé ha dit el senyor Rafael, és fruit de l'època. Ell va viure la seva època, com a nosaltres ens toca viure avui aquí a la nostra època. Una època que ha canviat, han passat 60, 70 anys de tot allò que ell va poder viure, o 80 anys fins i tot, de tot allò que ell va poder viure en la situació social i política del nostre país. Però ell va emprar tot allò que va poder, totes les seves influències, per una causa, per la causa de l'Evangeli, per la causa dels pobres, per la causa social, per la causa de l'educació, per la causa de promoure d'alguna manera aquí i abans, Oviedo i abans, Montañero i segur que abans de Madrid, quan era prevent, per promoure i per viure d'una manera més fafaent l'Evangeli de Nostre Senyor Jesús. Jo voldria que, estimats i estimades, que retinguéssim això. I això és el que podem veure d'aquest personatge que és tan ambivalent, tan interessant i d'alguna manera per alguns tan contradictori. Però a darrere, a redós de tota la seva vida, hi ha l'esperit paulí, l'esperit de Sant Pau. D'aquí que estigués tan enamorat de Sant Pau, d'aquí que fes construir aquesta parròquia, d'aquí que estigui enterrat en aquest presbiteri, d'aquí que, com molt bé s'ha dit, intentés portar a terme activitats educatives, activitats docents i activitats també amb els més pobres. I amb ètnies, com els mateixos gitanos, només d'arribar a Tarragona, us haig de dir que tant com vaig arribar a Tarragona, vaig trobar alguns de l'ètnia gitana que em van immediatament parlar de Don Benjamín. I han passat 50 anys, poca broma d'això. Per tant, doncs, tinguem-ho present. I avui, aquest vespre, aquí ho recordem, ho commemorem i també, d'alguna manera, hem d'agafar aquesta torxa. Totes les bones persones que ens han precedit, tot allò de bo que va poder tenir el nostre cardenal, és una torxa de fe i d'esperança que hem de mirar de comunicar a les noves generacions, que hem de mirar de trametre als altres. I aquí, a fe que en la vida del cardenal hi ha una torxa d'entrega, una torxa de fe, una torxa d'esperança, una torxa de pregació per totes aquelles causes nobles per les quals va treballar i per les quals va col·laborar. En un marc social i polític que ara no ens hi fiquem i que no ens hi podem ficar, però ell va ser coherent amb la seva manera de fer i de ser i que ho va viure amb generositat. Voldria, doncs, que retinguéssim això i que aquesta torxa de fe, d'esperança, d'entrega, la sapiguéssim comunicar a les noves generacions i que poguéssim sortir avui d'aquest acte amb cap
Continuem a la nostra pregària, pregant especialment per ell. I també podríem pregar per nosaltres, perquè tot allò de bo que avui hem sentit ho sapiguem viure i ho sapiguem trobar. Amén. Doneu-li, Senyor, el repòs a Déu, que descansi en pau, que la seva ànima i la de tots els fidels difunts, per la misericòrdia de Déu, reposi en pau. Germans i germanes, ha estat un plaer estar aquí amb vosaltres. Anem-nos en pau.
Gràcies.